Era la meva primera regata, jo fa ara només uns 3 mesos o així que estic remant, i va ser per familiars i amics que m'ho van recomanar i em van parlar del club Bétolo i vaig venir a provar uns dies. Realment hi ha molt bon equip, hi ha moltes ganes també de créixer, de millorar, els entrenaments són molt dinàmics i em va agradar molt. I bé, molts de nervis, però m'hem preparat bastant i jo crec que ha anat força bé. Respecte a l'any passat hem tingut algunes baixes importants en l'equip, però tot i així les ganes hi són i crec que per ser la primera regata de la temporada, la segona, ha anat força bé. Ha sigut una regata superbonica de fer i ens hem esforçat molt i ha sigut molt xula de compartir. Ho hem donat tot. Nosaltres remàvem les dues juntes fa molts anys i ara sí. Perquè és addictiu. Hem retornat perquè és addictiu. No hi ha un altre esport que ompli d'aquesta manera. No estem gaire acostumats a les regates de llagut mediterrani, només havíem participat en una. Tenim un equip nou i estem començant a millorar, venim d'un passat que no solíem entrenar força, ara estem ja entrenant bastant i mica en mica estem intentant millorar. Estem intentant aconseguir comprar un més cap a cara al futur per poder anar més en sèrio en aquestes lligues, però aquesta és més de prova, però igualment ho donem tot. Patim molt, però tenim gent que ve d'estar mig engripada, venen medicats. N'hi havia algun que als 1.000 metres ja hagués plegat, però fet el que hem pogut. I fent el que hem pogut ha anat molt bé, molt bé. Intentarem anar a tot arreu, intentarem fer la millor posició possible. Evidentment, nosaltres a totes les regates sortim a per totes. Llavors passa el que passa, però nosaltres sempre anem amb esperit guanyador. I a xalar, bàsicament. Hem tret una 5a posició, que per nosaltres era més o menys l'objectiu. El ritme de palada ens ha anat molt bé, teníem pensat anar a 28 palades i hem estat molt fidels, el que passa que ens ha faltat potència i treure una mica més de watts per augmentar la mitjana, que era també l'objectiu. Una barca que nosaltres no tenim al club i per tant els companys de Bétolo ens ajuden per poder entrenar de tant en tant i per poder venir de regates, i l'objectiu és guanyar molta tècnica. És una barca molt més tècnica que el llagut català i llavors ens permet poder evolucionar millor. Molt bé, hem quedat primeres, a més a casa, que fa més il·lusió. Sempre hi ha allò de la passada pot ser més ràpida, coses d'aquestes, però vaja, les sensacions molt, molt bones. Aquest any, de fet, hem tingut canvis, canvis de bugadors, no? I d'entrenador, que ara és en Màrius, l'entrenador. I vull dir que sí, ens estem adaptant una mica a tot lo nou, però bé, malgrat això, superbé. La participació ha sigut boníssima, hi ha 47 equips, que jo que recordi mai havíem sigut tants. Que han augmentat una mica més, no?, la participació, tant de competitiu com d'oci. A més, el temps ens ha acompanyat, que ens feia patir, però bé, molt bé.